És que feu en mascareta si estem mestres a soles. Home, és per no contagiar als jueus de Castelló. Jo no sé si el barco este t'hi porta coses per a l'Alzama o què. Els jueus, l'Alzama, no té cap problema de contagi. El que tenen és una gran celebració, que són els 30 anys. I així estem, representants de xarxa, que vam tindre l'honor de ser adelantats de l'any, que volem felicitar-vos. Així Sant Roro, així don Manuel Vilanova i així don Òscar Luna. Alguna cosa? Alguna cosa? Però res, que compliu moltíssims anys. 30 que s'han fet curts i tot dia ha sigut un plaer compartir-los amb vosaltres. Ja que 30 més com a mínim. A la de una, A la de a dos. la de dos i a la de tres. Feliç aniversari, l'Alzama! Havia dit que era enhorabona! Enhorabona, feliç aniversari tots, alzamers! Amunt! Ai, el guió.